Passava el temps i els dies curts de novembre vella i desembre mantenien els camps humits, però els faltava l'hivern. Per tal que les llavors es podrissin dins la terra i germinessin en una propera primavera. Quines postes de sol! Sí, però com que s'han ensembrat? He tingut una gran fillita de aquí. Però heu pensat a la propera any? És veritat, però si està tan bé, no fa res. No ens podem amagar nosaltres mateixos. No podem amagar cap sota l'ala. Ara els sembrats no germinen, els fa a l'hivern. És veritat! Jo havia pensat en això, no hi ha neu. Escolteu, per favor!
és el perdó. Així doncs què? Què decidim? Això és el que jo dic. Què? Us heu d'ajudar. No sé què és dolenta. Nosotros cuando